i no consultius, perquè ens trobem moltes vegades com els moviments socials intenten participar en àmbits o espais de participació tant a l'Ajuntament de Barcelona com també al Parlament o a la Generalitat que no són vinculants. Si no hi ha vincularitat no hi ha participació i per tant al final la ciutadania no acaba sent actor i agent principal de la transformació social. Un tercer apartat, que seria llavors un tercer punt més global, que seria un pla de transició energètica. Podríem entrar a debatre si les lleis actuals són suficients o no. Sí que és veritat que la llei de canvi climàtic fa un pas endavant en tot el que és energia, però també és veritat que la llei de canvi climàtic és una llei molt més generalista i el canvi climàtic, i podríem debatre també si és canvi climàtic o crisi climàtica, té molts vectors i moltes derivades. Per tant, el que sí que és necessari segurament és un pacte cap a la transició energètica i el pacte cap a la transició energètica també ha d'avaluar i ha d'actuar sobre el concepte mercantil de l'energia. Si no trenquem aquest concepte mercantil de l'energia és impossible avançar cap a una transició energètica democràtica i justa. Per tant, un element central també és, i a Barcelona s'hauria de fer encara amb més potència, en temes energètics, és avaluar les relacions metabòliques de la ciutat. I aquí nosaltres tornem a proposar, com a la llei de canvi climàtic vam fer en el seu moment, els pressupostos de carboni sectoritzats. I per tant, quantificar per sectors les emissions de gasos d'efecte hivernacle, avaluar aquestes emissions i també, com hauria de ser necessari, un calendari de reducció de les emissions, perquè tenim un objectiu que és emissions neutres, zero, depèn de la terminologia, al 2050. Per tant, és necessari tenir aquest calendari i la ciutat de Barcelona ho ha de fer. I podríem incloure després altres mesures vinculants per començar a reduir emissions lligades també al consum energètic, com podrien ser diversos impostos. Però també aquí podríem introduir en aquest pla de transició energètica moltes altres mesures. Evidentment, no apostar pel vehicle privat ni tampoc pel vehicle elèctric, que això és un element central. El vehicle elèctric no és una solució, no ho diu la CUP, ho diuen els experts i expertes que saben que no hi ha matèria suficient a la Terra com per poder construir tots els cotxes elèctrics que serien necessaris per substituir la mobilitat privada actual motoritzada i també a municipalitzar les xarxes de distribució i allunyar-les dels interessos de les oligopolis. Agrair que heu estat molt disciplinats amb el temps. Llavors, ara obrirem les nostres altres converses.